Hola, pare. Hola, mare. Us escric aquesta carta per agrair-vos que em porteu a l'esplai. Un lloc on he fet bons amics, on hi passo bons moments. Un lloc on m'ensenyen a compartir. On puc aprendre a perdonar i a valorar el que tinc. Gràcies, perquè aquí també aprenc a pregar. M'encanta mirar la Mare de Déu de l'Alegria. Hi ha una missa familiar on petits i grans demanem a Déu que l'esplai es vagi fent més gran. Ho sento perquè molts cops no em despedeixo de vosaltres a l'entrar a l'esplai, però les ganes em poden. Sabeu? Tinc uns bons monitors que em cuiden. I també em diuen quan m'haig de portar millor. Se'ls nota la il·lusió en tot el que fan. Gràcies, pares, gràcies. M'encanten les colònies d'estiu i les sortides que fem. Cada activitat és diferent i molt divertida. Esports, tallers, música, jocs... No sabria acabar la llista. Desitjo poder venir molts anys més aquí, en aquest lloc que em fa feliç. Gràcies, pare, gràcies, mare, per portar-me a l'esplai 05.